dia, nosaltres som uns alumnes de tercer d'ESO, el Gabriel Romero, l'Eric Linares, la Laia Navarro, la Marina Álvarez i jo, l'Elison Pezo. I estem en contra de que la IA sigui una amenaça per la humanitat. La intel·ligència artificial ha estat un tema de debat i discussió de la societat actual. S'ha plantejat que la IA pugui representar una amenaça per nosaltres, però nosaltres creiem que no és així. Si és ben utilitzada, ens pot aportar nombrosos beneficis. La rapidesa. La IA pot fer les tasques molt més ràpid i en la meitat de temps que nosaltres. I això ens aporta moltes coses. Ens pot aportar tenir més temps per fer altres activitats de creativitat i de valor. Hola, bon dia. Nosaltres som els alumnes de quart d'ESO. L'Olga Calderón, l'Eric Bru, la Kenan Nur, la Jana Cilés i jo, la Carla Soler. I estem a favor de que la intel·ligència artificial és una amenaça per la societat. Hi ha alguna cosa que en els propers anys pot millorar la nostra feina, canviar la nostra vida, però també hi ha alguna cosa que ens pot matar com a éssers humans. Les tres coses principals, salut, vida i mort, depenen d'una sola cosa, la intel·ligència artificial. Sabeu que al voltant del 60% de les cerques d'internet avui en dia són gestionades per algoritmes d'intel·ligència artificial? Aquesta estadística revela el creixement de la influència de la IA a les nostres vides quotidianes. Avui us inclourem sobre aquest tema. La intel·ligència artificial millora el manteniment industrial, ja que les màquines preveuen i alerten sobre possibles problemes abans que passin. Això permet als equips de manteniment anticipar i abordar els problemes. Les intel·ligències artificials avançades podrien ser vulnerables a atacs cibernètics com el Clínic, que van veure totes les dades personals. El seu ús maliciós per part d'actors externs podria tenir conseqüències catastròfiques. Jo crec que moltes coses a la vida poden tenir conseqüències catastròfiques. Per exemple, tu agafes una pistola i la pots utilitzar per caçar, que et beneficia, i també per matar una persona. Però el mateix passa amb la intel·ligència artificial. Ja, però en aquest cas tothom ho tingués en un paper seria molt més difícil agafar les dades personals que si tenen un ordinador que poden entrar des de qualsevol lloc. És molt més ràpid si no la intel·ligència artificial que no pot fer. Serien massa pròpies, serien massa altes. La intel·ligència artificial amenaça la privacitat i la seguretat de les persones, ja que pot recopilar, emmagatzemar i analitzar grans quantitats de dades personals, sense el nostre consentiment. Pel fet que l'IA pot accedir a aspectes molt íntims de la nostra vida personal, augmenta el risc d'ús indegut d'aquesta informació, com per exemple manipulació de fotos i de veu, posant en perill la privadesa i la seguretat d'una persona. Posen en perill la nostra privadesa per afavorir la seguretat, perquè si no hem de ficar els delinqüents, per exemple, amb el reconeixement facial, la policia ara troba molt més ràpid els delinqüents com abans. Un estudi publicat a la Universitat de Massachusetts va descobrir l'entrenament de grans models de l'IA que pot permetre més de 284.000 quilograms de diòxid de carboni, que suposa gairebé 5 vegades les emissions de la vida útil d'un cotxe mitjà. Per finalitzar l'argument podem concluir que aquests models i el que fabricaran més al davant contaminaran molt. Vale, doncs un altre argument nostre és que la IA ens dona que gràcies a la IA accelerem les tasques. És a dir, per exemple, un exemple que hem buscat és que les creacions de les pel·lícules, gràcies a la IA, que els dibuixants fan els esborranys dels dibuixos i llavors amb la IA ho repassen i ho retoquen els dibuixos, per tant la IA ho fa en segons i si ho fessin les persones ens tardarien anys en fer-ho. Però això també té moltes coses en contra perquè per exemple, aquí a l'escola la gent fa servir la intel·ligència artificial per fer activitats o exàmens, llavors al final, a la llarga, si tothom ho utilitza per fer coses de la vida quotidiana, la gent es tornarà més vaga i deixaran de fer les coses que feien abans perquè és més fàcil fer-ho amb allò. Però això no és culpa de la IA, perquè això és un mal ús que fan de les persones com els nens que l'utilitzen per fer els seus deures. En canvi, si l'utilitzessin pel seu afavorir-se, com per entendre la tasca o per intentar per donar-se exemples de com fer-ho, això els afavoriria. Però com ha dit la companya, es poden perdre moltes feines per culpa de l'IA. Es poden
guanya molt. Gràcies a la IA estan sortint noves feines com tècnic de l'intel·ligència artificial, també persones que vigilen que no es facin bé, que es facin malament les coses amb intel·ligència artificial, es podrien trobar moltes feines, igual que estem també es poden trobar. I a més al final, si creem transports que van de llocs super a prop, la gent deixarà de caminar i estarà menys en forma. Un altre argument que tenim és que pot ser que tingui molts errors. Com per exemple el ChatGPT, hi ha vegades que transport les preguntes malament. O que s'equivoquen a la informació i et dona informació equivocada. Perquè fa 2 anys que es va crear o 3, o sigui, encara s'està desenvolupant, o sigui, no serà perfecte encara, però gràcies a la informació que estem traspassant nosaltres cada vegada és millor com a intel·ligència artificial. I com sabeu que en un futur no s'equivocarà? O sigui, tothom hi ha errors i es pot equivocar perfectament en qualsevol cosa. Aquest és l'objectiu, que al final no s'equivoqui, que sigui un pas més al que nosaltres, perquè nosaltres sí ens podem equivocar, però que no passi. O sigui, traspassar la informació de tots, tota la població de tots, i traspassarem informació cada vegada més, tindrà més informació i serà més excel·lent i eficaç. Al controlar una persona des de fora, et ficaran la informació, no tota la informació, només la informació que fiquin aquelles persones. Ja, però si no saps si la informació que t'està donant és al 100% veritat, farà que tu hagis de pensar i que no utilitzis sempre les intel·ligències artificials. La llei també aporta innovació perquè la llei ha portat la creació de noves aplicacions i serveis que hi ha millor en la història republicana, en el sector de la salut, del transport. Les intel·ligències artificials avançades podrien ser vulnerables a atacs cibernètics com el clínic que van veure totes les dades personals. El seu ús maliciós per part d'actors externs podria tenir conseqüències com catastròfiques. La conclusió del nostre grup, que està en contra de que les intel·ligències artificials són un perill per a la humanitat, és que en un futur ens ajudaran en molts aspectes de la nostra vida. En els que ara potser no ens ajuden tant, en un futur poden fer que sigui tot molt més fàcil. Moltes gràcies per la vostra atenció. En conclusió, nosaltres pensem que la intel·ligència artificial és una gran amenaça per l'actualitat i per les futures generacions, principalment perquè podem superar a nivells molt alts d'intel·ligència humana, causant greus conseqüències a la humanitat. Per exemple, atacs cibernètics, greus errors o falta de privacitat, tal com hem argumentat anteriorment. Gràcies per la vostra atenció.